Hola, em dic Miquel i a part de ser propietari d'Aigua Dojo Granollers, sóc instructor en aquesta escola. En aquesta escola, en aquest dojo, podeu trobar activitats com karate, tant d'infants com d'adults, a partir de 4 anys fins al cos aguanti. També fem defensa personal femenina i una activitat que és un sistema de lluita israelí, que és Krav Maga. Molt bé, doncs recordeu que en aquest establiment també podeu venir a practicar el català.